decidit, i a aquesta hora podem avançar quina hauria estat aquesta decisió. El desenllaç d'unes eleccions transcendentals per a Espanya que suposaran un abans i un després en l'escenari polític espanyol. Demano i reclamo el dret que es pugui defensar Catalunya en nom del catalanisme sense necessitat de ser independentista. Y haremos de nuestro país, España, un gran país. Soy y voto, ni el naranja, ni el lila. Estamos llenos de ideas, estamos llenos de ganas de seguir evolucionando. Para Europa, volver a votar y ganar. Tenim l'oportunitat aquest diumenge de dir prou. Ciutadans lliures de Catalunya y no súbdits de l'estat espanyol. Estoy aquí al servicio de la gente, para obedecer a la gente. Estamos muy cerquita, lo estamos tocando con la punta de los dedos. El día 20 de diciembre puede haber cambio. No pararemos hasta que lo consigamos, hasta que gobernemos España. ¡Sacar la raza que tenéis dentro! ¡Y vamos a ganar las elecciones el próximo 20 de diciembre! Cada voto al Partido Popular es un lazo para la unión entre españoles y es una papeleta por el gran futuro de nuestra gran nación que se llama España. El Partit Popular de Mariano Rajoy hauria guanyat les eleccions amb una forquilla de 114 a 118 diputats. Guanyaria, però seria una victòria minsa que el deixaria molt lluny de la majoria absoluta. Segons el macrosondeig de TV3, el PSOE de Pedro Sánchez conservaria la segona posició en escons. En trauria entre 81 i 85. Ara bé, tindria molt a prop Podem, de Pablo Iglesias, que malgrat que treu menys escons, guanyaria els socialistes en vots. Podem, que fins ara no tenia representació parlamentària, podria arribar a tenir-ne entre 76 i 80. La quarta posició seria per Ciutadans d'Albert Rivera, que tampoc tenia cap escó al Congrés i que ara en podria tenir entre 47 i 50. Queda lluny, però, de les seves expectatives. La irrupció, sobretot, de Podem, però també de Ciutadans, faria que el resultat del PP fos el pitjor que ha fet en els últims 25 anys i el PSOE el pitjor de la seva història. És la imatge de la fi del bipartidisme. Ja no són dues les forces majoritàries, sinó que són 4. Lluny d'aquestes, segons el sondeig, se situarien les dues forces independentistes catalanes. Esquerra Republicana de Catalunya, amb Gabriel Rufián al capdavant. De 9 a 11 diputats li dona el sondeig. I Democràcia i Llibertat, amb Francesc Homs com a cap de llista, amb una forquilla de 6 i 7 diputats. Després ja vindria el PNB, amb 4 o 5. Izquierda Unida, Déu-n'hi-do, també com cau el partit d'Alberto Garzón, que es queda amb 3 o 4. Hi ha més partits que, segons el sondeig, tindrien presència al Congrés. EH Bildu, la coalició de l'Esquerra Abertzale, en trauria entre 3 o 4. I Coalició Canària i els nacionalistes navarresos de Gueró Avall, que podrien treure'n un o quedar-se fora del Congrés. Notin que, segons el sondeig, no tindrien representació parlamentària ni UPyD, ni els nacionalistes gallecs, ni Unió Democràtica de Catalunya. Concretament, pel que fa a l'escenari polític català, també sabem ja què diu el macrosondeig de TV3. En Comú Podem guanyaria les eleccions generals de Catalunya segons el sondeig de TV3. Xavier Domènech obtindria 12 o 13 diputats. Esquerra seria la segona força. Gabriel Rufián multiplicaria per 3 els escons d'Esquerra i podria arribar a tenir-ne entre 9 i 10. Frec a frec entre Ciutadans, PSC i fins i tot Democràcia i Llibertat, perquè s'encavalquen les forquilles. Juan Carlos Girauta i Carme Chacón podrien empatar entre 7 i 8 diputats, els pitjors pels socialistes a Catalunya, que en podrien perdre la meitat. Francesc Homs podria arribar als 6 o 7, que obren la porta a un triple empat. El Partit Popular s'enfonsaria a Catalunya i Jorge Fernández Díaz podria perdre la meitat dels 11 representants que tenia. Josep Antoni Duran i Lleida, com ens explicava el Xavi, no podria continuar al Congrés segons el sondeig de TV3 i per primer cop Unió Democràtica podria quedar-se sense representant a Madrid. En Comú Podem, per tant, guanyaria les eleccions de Catalunya segons el sondeig de TV3. Amb aquestes dades del Congrés dels Diputats, amb la irrupció que dona el sondeig de TV3 de Podem i de Ciutadans, el que es fa evident és que quedaria un hemicicle molt repartit i complex.
Sí, molt complex. Ara no podem pintar encara butaques perquè estem parlant de sondeig, però sí que podem representar aquestes forquilles que ens dona el sondeig en forma de franges de colors. O sigui que aquest congrés, que ara el tenim de color blanc, el pintarem per primera vegada amb aquests resultats que dona el sondeig. Fem-ho. Així diu que quedarà al Congrés dels Diputats el nostre sondeig. Vegin que el color més ampli és el blau del Partit Popular. 114, 118 diputats li donaria el sondeig de TV3. Vegin que ve d'una majoria absoluta de 186 diputats, o sigui que en perdria una setantena pel camí i faria un dels pitjors resultats de la seva història. També cau el PSOE, seria tota aquesta franja de color vermell. El PSOE en tenia 110, n'ha tingut 110 aquesta última legislatura, ara es quedaria entre 81 i 85, en perdria una trentena. En el cas del PSOE és el pitjor resultat de la seva història. Per què? Per què perden pes tant el Partit Popular com el Partit Socialista? Doncs perquè hi rompen, i notin que diem hi rompen, perquè és que no només entren, sinó que entren amb molta força. Podem, sobretot. Podem l'hem de pintar ara en tercera posició perquè en nombre d'escons és el tercer, en té 76 i 80, però en nombre de vots va per davant del PSOE. Veurem això si al llarg de la nit pot canviar alguna cosa i sobretot quan tinguem escrutini. 76-80 diputats li dona el sondeig a Podem. Aquí dintre hi ha també en Comú Podem, la formació catalana, els gallecs de Marea i Compromís del País Valencià. I després ja tindríem el taronja de Ciutadans. No compliria les expectatives que s'havia fixat Albert Rivera, que volia ser com a mínim la segona força al Congrés. El nostre sondeig li donaria entre 47 i 50. Però aquesta imatge ja és un dels primers titulars de la nit. Fins ara estàvem acostumats a veure un Congrés dels Diputats dividit entre el blau del Partit Popular i el vermell del PSOE. Ara ja ho veuen, que hi ha 4 colors. Per tant, el bipartidisme s'ha acabat. Després, en les franges més justes, en els partits minoritaris, destaquem aquesta presència, aquesta franja groga d'Esquerra Republicana de Catalunya, que quedaria per davant de Democràcia i Llibertat. 9-11 Esquerra Republicana, 6-7 Democràcia i Llibertat. Per tant, hi haurien entre 15 i 18 diputats independentistes al Congrés dels Diputats. I, esclar, una de les preguntes que ens anirem fent al llarg de la nit, i la farem amb més solvència quan tinguem escrutat, però són les sumes. Qui podria aconseguir ajuntar-se i superar la majoria absoluta, tenint en compte que no hi ha cap partit que per si sol arribi a la majoria absoluta? Doncs bé, el primer que veiem és que tant el Partit Popular com el PSOE junts sí que superen aquesta línia de la majoria absoluta. Per tant, hi podria haver-hi una entesa entre PP i PSOE. És difícil perquè en aquests últims dies de campanya tant Mariano Rajoy com Pedro Sánchez han negat aquesta possibilitat. Però de sumar, sumen. Busquem altres sumes. Provem, per exemple, què passa si sumem el que diu el sondeig que trauria el Partit Popular més el que trauria Ciutadans. Doncs el blau més el taronja, ja ho veuen, queden lluny de la majoria absoluta, tant per la part baixa com per la part alta de la forquilla. Una altra possibilitat que també s'ha comentat, la de que s'unissin el PSOE amb Podemos, allò que el PP anomena Soemos. Doncs també sumem el vermell amb el lila i ja veuen que també queda molt lluny de la majoria absoluta. O sigui, 3 conclusions veient ara aquest sondeig. La primera, que guanya el Partit Popular les eleccions, que s'ha acabat el bipartidisme i que qui vulgui governar haurà de pactar. Gràcies, Xavi. Efectivament, diversos titulars, entre els quals també comptem que el Partit Popular, tot i guanyar les eleccions, aconseguiria els pitjors resultats de la seva història, així com també li passaria al Partit Socialista Obrer Espanyol. Aquí, a les seves pantalles, poden veure aquesta anella que ens indica el percentatge de vot i que on vostès observaran la diferència que ja apuntava Xavi Coral en la segona i tercera posició. Què està passant allà? Doncs el PSOE, segons el macrosondeig de TV3, guanyaria, es quedaria com a segona força més votada i obtindria més escons que Podem, que en escons quedaria com a tercera força, però com veuen en aquesta anella, en percentatge de vots, Podem passaria per davant del Partit Socialista, aconseguiria 21% dels vots i el PSOE aconseguiria el 20,5% dels vots, perdent el 8,2% dels vots. Haurem de veure, quan comenci l'escrutini, a veure què és el que passa en aquesta segona i tercera posició. D'entrada, però, una primera valoració d'aquest sondeig. Si us sembla, comencem per Lluís Fetjó Vilas. Aquí té vostè, ja ens avançava d'alguna manera, que la segona posició seria la crítica. Aquí ho estem veient, diferència entre nombre d'escons i nombre de vots. Exacte. Aquí tenim la paradoxa de que la segona força política que donem en el sondeig té major nombre de vots, però no d'escons.
Aleshores, jo crec que el resultat que ens dona el sondeig ens diu que la coalició és realment complexa. Hi ha una possible coalició antinatura, seria PP i PSOE, seria una possibilitat. Cap de les coalicions possibles de PP amb Ciutadans, per exemple, o la coalició més, diguem-ne, d'esquerres, no suma, excepte el tripartit en la màxima valoració de la forquilla. Per tant, conclusió i titular, es necessiten les forces perifèriques per fer la majoria. Lluís Fetjó Viles ens dona aquest primer titular. Anem nosaltres ara a pintar aquest titular amb barres i sobre el mapa, tant de Catalunya com d'Espanya. Carles. Doncs sí, Toni, Agnès, pintem sobre el mapa perquè els resultats globals a Catalunya, aquesta victòria que augura el sondeig, s'explica pel mapa de demarcacions, perquè En Comú Podem seria la força més votada a Barcelona i també a Tarragona. Desglossem aquesta informació. Doncs bé, En Comú Podem a Barcelona guanyaria de llarg les eleccions. Veiem la distància respecte a les barres de la resta de partits. A Barcelona obtindrien 9 diputats, desbancant d'aquesta manera el PSC, que sempre havia guanyat a Barcelona. Era, juntament amb Sevilla, una de les úniques províncies on havien guanyat sempre els socialistes. Aquesta vegada quedarien empatats a 5 escons, 5 o 6 pel PSC, però 5 també per Ciutadans i Esquerra Republicana, que faria una pujada. Per la seva banda, el Partit Popular baixaria a 3 o 4. De fet, podria empatar a 3 amb Democràcia i Llibertat. I ho dèiem, Unió Democràtica no entraria per Barcelona, Josep Antoni Duran i Lleida. A Tarragona també, En Comú Podem, veiem el mapa, guanyaria, seria la primera força d'aquestes eleccions i tindria, això sí, els mateixos escons en principi que Esquerra Republicana, 1 o 2 escons per aquestes dues formacions, mentre que Ciutadans, Partit Popular i també el PSC obtindrien un escó cadascú. Democràcia i Llibertat no tindria garantit l'escó per Tarragona. Tampoc Unió Democràtica, en aquest cas, no tindria opcions perquè no hi ha aquesta forquilla de 0 o 1, que és el que indica que hi pot haver una opció. Per la seva banda, Esquerra Republicana s'imposa a Girona i també a les Terres de Lleida. Comencem per Girona. I aquí hi hauria una victòria independentista perquè Esquerra Republicana obtindria 2 escons i Democràcia i Llibertat 1 o 2, mentre que En Comú Podem es garantiria un escó. La resta de forces no tenen garantida la presència per les comarques de Girona, per tant, doncs, si podrien entrar o no, per això que és 0-1 de Ciutadans i del PSC. Si el PSC no entra, seria el primer cop que no hi ha un diputat gironí socialista al Congrés dels Diputats. El Partit Popular perdria l'escó que van guanyar el 2011 i Unió tampoc entraria a Girona. I finalment, a Lleida dèiem que el mapa està pintat de color groc perquè hi hauria una victòria amb vots d'Esquerra Republicana. De fet, les barres ens indiquen que obtindrien entre 1 i 2 escons Esquerra Republicana per davant de la resta de forces. Democràcia i Llibertat i En Comú Podem tindrien garantida la seva presència al Congrés, mentre que Partit Popular, PSC i també Ciutadans tenen opcions d'entrar, però aquí cal tenir en compte que només hi ha 4 escons a repartir per Lleida. Per tant, doncs, forçosament algú es quedarà sense escó. Si és el PSC, també com a Girona, podria ser la primera vegada des que hi ha eleccions que no hi ha un diputat socialista de les Terres de Lleida. Finalment, Unió Democràtica no entraria. Aquest és el dibuix general de Catalunya. Però què ha passat o què passaria segons el sondeig? Parlem sempre en condicional. Què passaria segons el sondeig a la resta de l'Estat? Per això hem de fer el canvi de pis, anar al mapa d'Espanya, i aquí veiem que no només a Barcelona i a Tarragona guanyaria Podem, sinó que també altres províncies espanyoles. Si ens fixem en el nord de la península, veurem com, atenció, al País Basc, per primer cop, Podem guanyaria les eleccions. Per tant, doncs, quedarien desbancades les forces nacionalistes. Si anem més cap a l'esquerra, veurem que a Astúries també hi hauria una victòria amb vot de Podem, així com a la província de Pontevedra, a Galícia. Recordem que venim d'unes eleccions municipals on hi ha hagut molts canvis recentment a Galícia. Ara bé, en el conjunt de la península espanyola, ja ho veuen, 34 províncies on guanyaria el Partit Popular. Això significa una lleugera reculada, perquè, si ens hi fixem, al sud de l'estat espanyol hi ha 4 províncies que recupera el PSOE i també 4 a Andalusia i 2 a Extremadura. Si traduïm això al mapa de comunitats autònomes, això li permet al PSOE recuperar precisament Andalusia i Extremadura, mentre que el Partit Popular s'imposa a 12 comunitats de les 17 que hi ha a l'Estat. Veiem clarament la fotografia, aquest blau cel, tot i els punts que dèiem de les circumscripcions d'Astúries, País Basc, que a banda de guanyar a les 3 províncies guanya doncs en el global del País Basc. I si ens fixem a Catalunya, el color és el lila perquè En Comú Podem, segons el sondeig de TV3, seria la formació més votada.
Són unes eleccions aquestes que s'hauran de llegir amb un doble nivell de lectura, què és el que passa a Catalunya i què és el que passa al conjunt d'Espanya. Amb aquest mapa que tenim dibuixat aquí a la taula, els resultats de Catalunya s'hauran d'analitzar en profunditat. Veiem com Esquerra Republicana, segons el sondeig de TV3, hauria guanyat les eleccions a Girona i a Lleida i com en Comú Podem ho hauria fet a Barcelona i a Tarragona, deixant un mapa radicalment diferent als resultats ara fa tot just 3 mesos, el 27 de setembre. Serà una de les anàlisis que haurem de fer aquesta nit. L'altre nivell de lectura, que és el que està passant al conjunt d'Espanya. Xavier Corral ens intentava fer ja dibuixar les primeres possibilitats de pacte i només n'hi havia una, segons el sondeig de TV3, que és un Partit Popular PSOE. En fi, és un acord que, de confirmar-se aquest resultat, serà difícil d'assolir, però en tot cas, quin és el vostre primer titular veient aquestes dades del sondeig de TV3? Doncs jo veig un problema afegit per l'esquerra, perquè jo coincideixo amb la taula que un element crucial d'aquestes eleccions és qui queda segon. Qui queda segon perquè serà el qui pot plantejar una alternativa de govern al Partit Popular. Però ens trobem a la paradoxa que aquí no hi ha un segon, hi ha 2 segons, hi ha un segon amb escons i un segon amb vots. Per tant, això complicarà molt la tasca de coordinació de qui és el que ha de liderar el govern alternatiu. Lluís, estem veient, perdó la interrupció, però estem veient ara les imatges d'en Comú Podem, la seu a Barcelona, que és on hi ha les primeres imatges d'alegria. Ens diuen els nostres desplaçats a les diferents seus que és l'únic lloc on s'ha vist una certa alegria al veure els mapes que hem pintat de TV3, però que la recepció per part de la majoria de les seus electorals ha estat molt freda de tots els resultats. Perdona. Sí, no, i tenen motiu per estar contents. Abans de l'estiu, Podem era la primera força a Catalunya. Un de cada 4 vots provenien, segons les enquestes, un de cada 5, perdona, provenien de Catalunya, i això es va desinflar durant la campanya electoral que vam viure aquí. Van patir molt el procés de polarització en la qüestió nacional, va desinflar molt a Podem, i per sort per la formació han pogut recuperar, diguéssim, l'esperit que tenien pre-27S, no? José Antic, no sé fins a quin punt el mapa també ens dibuixa una certa realitat diferent en zones més rurals o zones més urbanes i un vot en aquest sentit potser diferenciat. És aviat a la nit, però evidentment en Comú Podem ha fet forat, sobretot a la circumscripció de Barcelona i Tarragona, veiem. Ha fet forat a Barcelona i Tarragona. Ens falta per saber quina és la seva posició a places fortes que tenen com Madrid i País Valencià. Aquestes no les coneixem. Sabem que no és primera força política segons aquest sondeig, però no sabem si són segona o tercera força política. Jo crec que amb tota la complexitat que representa un mapa polític nou des de tots els punts de vista, pensem que la força majoritària, la que governava Espanya ara, si aquest sondeig s'acaba complint, haurà perdut al voltant de 70 escons. Això és gairebé un terç dels escons que tenia, o sigui que la patacada ha sigut important, encara que sigui la primera força política. Però bueno, Espanya, des del meu punt de vista, Espanya avui ha votat canvi. Ja veurem aquest canvi què vol dir. Si aquest canvi voldrà dir amb un canvi d'esquerra, si aquest canvi voldrà dir amb un govern a l'alemana, cosa que Espanya ni cap dels dos partits volen, però que és l'establishment, és el govern que més li agradaria, o si serà, encara que sembli molt i molt difícil, un govern dels no guanyadors de les eleccions. Veurem si Podemos o Partit Socialista està en condicions d'armar una majoria parlamentària que no de govern, una majoria que realment signifiqui aquesta aposta de canvi que d'alguna manera ha fet la societat espanyola amb tota la seva complexitat a la nit d'avui. Això a Alemanya sí que hi va haver la Große Koalition, no? Entre els demòcrates cristians i els socialistes. Aquí podria ser, se n'ha parlat, jo ho veig complicat en aquests moments, i més amb les relacions que sembla que el líder Mariano Rajoy amb el líder del PP des del debat del PSOE, dels socialistes, des del cara a cara, no són massa fluides. Tot i que, obro parèntesi, Joaquín Almunia l'any 2000 va treure 125 diputats i va dimitir pels mals resultats. Vull dir que a veure què passa com a conseqüència de tot això. Realment la paradoxa que es dona és que, com ha dit el senyor Fatjó abans, una vegada més, i feia molt temps que no ens trobàvem amb aquesta, o feia bastants anys que no passava, resulta que els perifèrics, els partits perifèrics, ha dit ell, els partits nacionalistes, bascos catalans, poden ser determinants una vegada més. I a Catalunya, analitzant una ràpida valoració dels resultats, s'ha fet sumes segons el sondeig, evidentment, i, home, sembla que el que es reforça indiscutiblement és el dret a decidir, la consulta, perquè si sumem Democràcia i Llibertat, Esquerra Republicana i en Comú Podem, veiem que tenim 28-30 diputats segons el sondeig. I el bloc
unionista, o sigui, Partit Popular, Ciutadans, PSC, 19-20. O sigui que en aquest sentit el resultat crec que és força contundent a Catalunya. Jo crec que la meva lectura de Catalunya és que no us heu posat d'acord i l'electorat ens dona un missatge. I el missatge em sembla que és el que acabes de dir. Odei Xarte, no sé fins a quin punt que en el programa d'en Comú Podem sigui tan clar el compromís que hi ha pel referèndum a Catalunya i que sigui l'únic país, l'únic partit a nivell estatal que pugui influir en aquest sentit, si això ha donat ales a aquesta victòria a Catalunya. És molt probable, no? També hem de tenir en compte que jo crec que no només segurament s'ha votat si es confirmen aquests resultats en clau independència o no independència, sinó també en clau ideològica d'esquerres, i aquí segurament en Comú Podem tenia els dos factors, perquè proposava una solució alternativa a la situació d'impàs que de moment viu el Parlament de Catalunya en aquests moments, però alhora també una marcada ideologia d'esquerres, que és com tradicionalment ha estat el votant de Catalunya a les espanyoles. També volia comentar una altra cosa, que és que tant en Comú Podem com Podem, Pablo Iglesias van dir que condicionarien qualsevol investidura a un referèndum. Per tant, això, si es compleixen els compromisos, que ja sabem que a vegades els compromisos preelectorals no es compleixen gaire, però en qualsevol cas ells ho havien dit, i en concret Pablo Iglesias es va comprometre a fer un referèndum a Catalunya en el termini d'un any, serà un altre element que estarà sobre la taula que pot complicar o no els pactes. Anem a veure com s'està vivint a aquesta hora el nostre sondeig a la seu de Podem a Madrid. Carles Castellnou, on és Pablo Iglesias? Bona nit, doncs Pablo Iglesias està en una de les parts allunyades encara d'aquest Teatre Goya, encara lluny d'on estem nosaltres, la sala de premsa, que podeu veure plena de periodistes, de càmeres, perquè ens han dit que d'un moment a l'altre vindrà el número 2 de la formació, Íñigo Errejón, a valorar aquests sondejos i també les dades de participació. Aquests sondejos, com el de TV3, donen eufòria a la seu de Podem. La situen, com veieu, la segona formació a Espanya en nombre de vots, la primera, per exemple, a Catalunya, i es compleix allò que es diu sempre, que uns resultats bons a Catalunya, la formació que guanyi Catalunya té molts vots guanyats a la resta de l'Estat. Com dèiem, molta expectació, molta eufòria. No només aquí s'ha llogat aquest teatre per seguir la nit electoral, un teatre sencer, sinó que, a més, després, quan acabi tot, hi haurà preparada una gran festa al Museu d'Art Reina Sofia, a l'espera, com dèiem, de l'arribada del número 2 de Podem, Íñigo Errejón. 1, 2, 3, 1, 2, 3, tenes bien, ¿verdad? Gràcies, Carles. Eufòria, doncs, a Podem. Podem, que se situa com a segona força en algunes comunitats clau, feus tradicionals del Partit Popular que conserva i que podem analitzar sobre el mapa i amb el gràfic. De fet, parlem de Madrid, País Valencià i les Illes, on el Partit Popular, com veuen, continua sent la força més votada, però Podem se situa en les tres com a segona formació. Comencem per Madrid. Aquí, el Partit Popular, Mariano Rajoy, guanyaria les eleccions segons el sondeig de TV3, però patiria una patacada, entre 6 i 8 escons menys que ara fa 4 anys. Podem se situaria Pablo Iglesias com a segona força per Madrid. De fet, obtindria entre 9 i 10 escons. I atenció, amb molt poca distància al Partit Popular. Si el PP obté 11 diputats i Podem n'obté 10, per tant, doncs, només els separaria un escó a les dues formacions. Podem, doncs, que desbanca la resta de forces. Ciutadans i el Partit Socialista empatarien en nombre d'escons tant Albert Rivera com Pedro Sánchez. I a una mica més de distància, Izquierda Unida, que Alberto Garzón conservaria l'escó, en contra del que deien algunes enquestes. Això sí, perdria un escó, perdria dels 3 que tenien, en perdria un. Finalment, UPyD no entraria per Madrid, per tant, doncs, es quedaria sense representació. Pel que fa a la comunitat valenciana, al País Valencià, doncs aquí també hi hauria victòria de Partit Popular, però aquí la davallada seria encara més sagnant. De fet, el Partit Popular es quedaria amb 11 o 12 diputats. Venia de tenir-ne 20. Atenció, Compromís Podem, que és com es presenta Compromís i Podem, la marca en aquestes eleccions al País Valencià, seria la segona força per davant dels socialistes amb 9 o 10 escons. Socialistes que amb Ciutadans s'encavalquen les forquilles. Atenció, perquè el resultat en percentatge, si s'hi fixen, és molt ajustat entre les dues formacions. I Esquerra Unida, que podria conservar el seu representant al País Valencià, però també el podria perdre, per això 0-1. I UPyD es quedaria fora. Recordem que UPyD tenia a València l'únic diputat fora de
Madrid. I finalment a les Illes, aquí l'escenari encara és molt més ajustat. La davallada del Partit Popular també l'experimenta a les Illes. En concret venien de tenir 5 escons, es quedarien entre 2 i 3, els mateixos que Podem, 2 i 3. Per tant, doncs, hi podria haver un possible empat amb escons, mentre que ja a una mica més de distància, socialistes amb 2, Ciutadans amb 1, tindrien garantida la presència per les Illes, Més i el PI quedarien fora.